Avui començarem a cuidar els fruiters pensant en la primavera. Primer de tot, el que farem serà netejar l'escocell de les herbes, que veieu que han anat creixent. Culleres, també ben arrelades alguna. El que busquem ara amb l'escocell net és sembrar-lo, perquè, ja ho heu vist, que una de les problemàtiques que tenim són les herbes que neixen al voltant i l'altra és l'abonat de la planta. Doncs intentarem solucionar les dues amb una sola vegada, i plantarem trèvol ecològic. Sí, el plantarem a tot el voltant, fent que d'aquesta manera, quan neixi, ens aporti nitrogen i a la vegada competeixi amb totes les herbes aquestes que no volem aquí. I per últim hem vist que hi havia aquests 4 brots, llavors el que farem serà treure'ls per sanejar la planta. Els tallem el més a prop possible del tronc. Nosaltres els deixem aquí i seguirem fent els altres fruiters que tenim.